Comencem! Aquest any, el zàping aquest de la Mercè està dedicat a... Barcelona! I la ciutat convidada, a Estocolm! Benvinguts! És un petit tast del Mapping Barcecolm, que es projectarà per la Mercè 2014 a la façana de l'Ajuntament. Serà el viatge de tornada d'un projecte elaborat per 12 artistes catalans i suecs en ser Estocolm, la ciutat convidada per la Festa Major. La projecció ja s'ha vist en el Festival Cultural d'Estocolm d'aquest estiu. Hello, Stockholm! I'm Jaumet, a friend from Barcelona. I'm looking for Sofia. Have you seen her? La clau per poder projectar les imatges en dos edificis és que aquests siguin similars, un fet molt poc habitual. Un mapping és una cosa que només ho fas per un lloc en concret. És una pel·lícula que estàs molts mesos treballant i es passa només sobre aquell edifici, no pot funcionar amb un altre. Aquest cas és la primera vegada que hem pogut fer el mateix amb dos edificis. Barcecolm és un màping de ficció en el qual els dos edificis parlen a través de dos personatges, la Sofia i en Jaumet. Els dos s'enamoren i mostren la manera de ser dels catalans i dels suecs. Hem treballat una mica els contrastos de cultures. No? El Jaumet està molt neguitós perquè ha d'anar a buscar la Sofia perquè vol anar-la a conèixer, però no sap com sona Estocolm. Per exemple, doncs, parla de què li donarà. Li donarà un petó com donem aquí o li donarà la mà com donarà, que no és Estocolm. És un il·lustrador, il·lustra aquesta peça del petó. El màping es podrà veure sobre la façana de l'Ajuntament cada dia entre el 19 i el 24 de setembre, durant la Festa de la Mercè.